Audiointroducció. S'intercalaran imatges del grup d'havaneres Les Anxovetes cantant al Museu de la Pesca de Palamós amb imatges de pescadors a la mar i vídeos en blanc i negre de la processó de la Festa de la Verge del Carme de Palamós. El grup musical està format per 3 dones i 2 homes. Les dones estan assegudes sobre capses grans de fusta. Davant d'elles hi ha xarxes de pesca i cordes. Els homes estan de peu darrere d'elles. Toquen un contrabaix i una guitarra clàssica. El del contrabaix du els cabells llargs, el de la guitarra una boina. Tots duen samarretes marineres blanques amb ratlles blaves horitzontals. Fi de l'audiointroducció. Cartell amb garlandes i copes. Sobreimprès, calendari festiu. El cartell s'esquinça. Sobreimprès, Festa de la Verge del Carme. Ja arriben les barques velles, ja arriben les traineres. Ja ve la meva estimada Rosa del Port. Pescadors a un vaixell. Avui és la Festa del Carme, la verge més marinera. I portarem a la barca roses d'amor. I si no pots venir amb mi, empordanesa del cor, pensa que lluny de la cala el món s'acaba per tu i jo. La rosa del port, quan surt a la mar, les blanques gavines la van voltejant, els braços alçats, adeu cridem tots, i jo que t'envio els petons, de dos en dos. Pels carrers de Palamós, dos gegants encapçalen una processó, la imatge de la verge al darrere. A un vaixell, els pescadors descarreguen peixos. Quan tornin les oranetes, quan vingui la primavera, veurem damunt de la prada les flors de maig. I tu tan encantadora, cantarina i riallera, vindràs per sempre estimada al nostre costat. Vine, retorna i tindrem flors de ginesta al torrent, amb morosits a la cala, caient la tarda del sol ponent. La rosa del port, quan surt a la mar, les blanques gavines la van voltejant, els braços alçats, adeu cridem tots, i jo que t'envio els petons de dos en dos. La rosa del port, quan surt a la mar, les blanques gavines la van voltejant, els braços alçats, adeu cridem tots, i jo que us envio els petons de dos en dos. Fosc. Sobreimprès, cançó La Rosa del Port, de Josep Lluís Ortega i Monasterio. Intèrpret, Les Anxovetes. Peça enregistrada al Museu de la Pesca, Palamós. Gravació i edició, Let's Film Studio. Una producció de Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura 2020.